7-7, estàvem en empat, volíem la victòria, que és l'últim partit de la Lliga, a més a casa, i pues, ho he celebrat molt. Home, pues ens ha costat, perquè fins i tot ens hem acostumat a perdre, ja no... Ja ens havíem acostumat, ja, ens era igual perdre, bueno, no igual, però no ens afectava tant. I guanyar l'últim partit jo crec que ens ha pujat els ànims, com dir, podem, la temporada que ve per totes i a tope. Sí, sobretot no deixar de rendir-nos, no? Ja sabíem que havíem baixat de categoria, però ja era seguir lluitant, intentar guanyar i treure algun punt més. La poca continuïtat. Teníem minuts que estàvem dins dels partits, però després en qualsevol moment l'altre equip ens feia un gol i ja mentalment ens veníem a baix o no seguíem a la nostra i ja tot anava malament. Sempre va bé acabar amb victòria, sempre agrada, tot i que bueno, al final ja feia setmanes que havíem baixat. Oh, sí, són tres punts més i van bé. I la victòria ha sigut patida, ha sigut un partit bastant alocat, bastant poc controlat per les dues parts i això, bueno, això es veu amb els gols que hi ha hagut. Bueno, ja veníem de la temporada passada a patir per salvar-nos a la divisió d'honor i bueno, la plantilla la vam mantenir, vam apostar per la continuïtat del treball que estàvem fent i que més o menys tenia els seus fruits, però la veritat és que ens ha vingut gran la categoria. Per la plantilla que teníem, que tampoc ha sigut molt llarga, no sent molt llarga, i bueno, vam començar que els tres punts no arribaven i vam entrar en una mala dinàmica i bueno, la veritat és que crec que la segona volta ho hem fet millor perquè bueno, a part de fer 9 punts a la segona volta hem competit més partits, més estones de partits, que és el que ens faltava a la primera volta. Potser de tots els partits hi havia moltes estones que desconnectava i això ens passava factura. Això m'ho heu millorat, però bueno, evidentment no ha estat ni molt menys suficient, així que poc més. Bueno, ja aquest és el tercer any amb el grup, tot i que han sigut uns anys una mica peculiars per al Covid, que vam parar a mitges i bueno, el primer any sobretot no hi havia cap continuïtat i no va comptar gaire, però al final bueno, hi ha una sèrie de... Quan portes tant de temps en un equip hi ha una sèrie de coses que es repeteixen i bueno, crec que tant a elles com a mi ens anirà bé fer aquest canvi i segur que qui vingui aportarà moltes coses noves.